molt bona tarda a la comunitat de MSchools, and also hello to all of you connecting from different parts Hola. Of the world. Moltes gràcies a tothom que us connecteu d'arreu del món. És la primera vegada que tindrem l'oportunitat de connectar-nos en aquestes. Avui tenim molts temes a tractar i sobretot parlarem de la transformació de l'educació, el ritme tan ràpid i els canvis socials i tecnològics estan posant pressió en molts ecosistemes, incloent-hi els professors i l'educació. Parlarem dels canvis d'aquests processos i també tindrem unes visions profundes d'experts que ens ajudaran a veure com estarà el futur i trobar una via per adaptar-nos als canvis. Començarem en uns minuts, però tindrem tota una sèrie de sessions al llarg d'aquesta setmana. Per tant, estigueu connectats i mireu l'agenda per veure què és el que farem. Sense més, presentaré a la Liana Arroyo, que és sociòloga, especialista en innovació tecnològica a ESADI. Té un llibre que es titula No ets el teu selfie, no està traduït a l'anglès, en breu ho estarà, i serà la moderadora de la sessió. Sense altres, passem la paraula a la Liliana. Gaudiu. Moltíssimes gràcies, Albert. Moltes gràcies a tothom. It is my pleasure today to be chairing this. És el meu plaer, sens dubte, poder compartir aquest panell d'avui. Com sabeu, sou ciutadans molt connectats, molt compromesos en aquests temes i aquesta conversa. Intentarem compartir idees, parlarem de xifres, donarem pistes per veure com ajudar-vos a vosaltres, educadors, perquè capaciteu els estudiants perquè puguin dur a terme les seves responsabilitats i que coneguin quins són els seus drets com a ciutadans actius en una societat digital, perquè és d'això del que parlarem. La pedra angular, el concepte principal, és la ciutadania digital. Molt freqüentment està arrelat amb el tema de les eines i també amb una aproximació instrumental. Però avui parlarem d'aquesta ciutadania digital sota la perspectiva dels drets i també els objectius i propòsits que han d'anar de la mà. Sens dubte, parlar de ciutadania digital ens ha de portar a parlar també de la bretxa digital i bretxes digitals en plural, perquè acostumem a parlar en accés i, sobretot, les formes d'accedir no només la connectivitat, sinó també accés als dispositius. Però aquesta bretxa digital és generacional i alhora també ens ha de portar a ser més conscients. Un altre aspecte molt important no és tan sols quines eines estem utilitzant, sinó també fins a quin punt som capaços, quan intel·ligents som, quan les emprem, aquestes eines. Un dels temes que tractarem i hem parlat quan estàvem preparant aquest panell amb la Sònia i amb la Cristina Colom, la Sònia Livingston i la Cristina Colom, a les que presentaré en uns minuts, és precisament la noció de la ignorància algorítmica. El que hem pogut descobrir avui i el que veurem és que els infants i adolescents no són conscients dels paisatges digitals en els que viuen, que estan moderats, sintonitzats i controlats per aquests algoritmes. Per tant, la ciutadania digital, sens dubte, pot superar aquestes bretxes digitals, però alhora també té a veure amb la participació, té a veure amb la responsabilitat, té a veure amb la creativitat, quan emprem aquestes eines digitals i també comprendre els paisatges digitals com a ecosistemes, on se situen, com es construeixen les identitats i alhora també en l'espai on pertanyen, com aprenen i com estableixen vincles amb els altres. Alhora també m'agradaria parlar de la noció de ciutadania digital que en Marc Forn ens ha descrit, perquè, sens dubte, la ciutadania digital pot ser una paraula una mica atordidora, però, sens dubte, hi ha diferents significats dins d'aquest concepte, però haurem de tenir una aproximació molt més holística, perquè hi ha nou elements essencials que són exigibles per ser ciutadans digitals, incloent-hi l'accés digital, que és la base d'aquesta piràmide, però alhora també com poder comprar en línia, comerç digital, comunicació digital, alfabetització digital també. Sens dubte, ho heu après molt durant la quarantena, en com comportar-se, per tant, l'ètica digital, com emprar les eines, les classes i aules digitals, també comprendre el marc legal
d'allò que és digital i alhora també incloure els drets digitals i les responsabilitats digitals. I en últim lloc, la seguretat digital. Freqüentment, quan parlem de ciutadania digital o empoderament digital, acostumem a pensar en la privacitat, la seguretat, però encara hi ha un altre aspecte que és realment molt important i que, sens dubte, és urgent tractar-lo. Té a veure amb el benestar digital i l'equilibri digital. Parlo de tot plegat perquè estem vivint en una situació econòmica de tensió. Si heu llegit a Tim Hu, explica perfectament com les plataformes, especialment, estan sent dissenyades i conduïdes per poder copsar la nostra atenció. Sens dubte, ens adonem que és un recurs força escàs i estan competint entre elles. Hi ha moltes lògiques econòmiques que estan operant darrere les bambalines i que estan mostrant al cap i a la fi com comprenem que ens tenim mala informació, estem en uns oceans, sens dubte, de desinformació i d'altres qüestions. Per tant, una altra habilitat de la ciutadania digital de la que parlarem és aquesta noció d'educació que pot ajudar els nostres estudiants, els ciutadans digitals del futur, perquè puguin controlar i gestionar el seu equilibri per assolir el seu benestar i tenir cura de tot plegat i situar aquesta cura al centre de tot. Sens dubte, és un repte i estic convençuda que moltes persones, veritat, se senten interpel·lades per aquest repte, aquest canvi, veritat, aquesta disrupció que s'ha anat accelerant i fins i tot ha estat catalitzada per aquesta pandèmia. Per exemple, avui al matí, sabeu, estava en una formació de professors amb un conjunt d'educadors i estaven completament d'acord que estaven sentint, no? Que estaven veient i que estaven comprenent, és a dir, vosaltres estàveu comprenent que havíem de comprendre com canviar el comportament que tenim a la classe, les diferents lliçons, com estar en relació amb els alumnes, com comprendre l'escola, com tenir una continuïtat d'aprenentatge, d'educació, de formació, com aquest continu ha anat canviant, no? Veiem el propòsit moltes vegades, però de vegades us calen eines, metodologies i mètodes per assolir-ho. Aquesta tarda, gràcies a convidats brillants, tindrem, sens dubte, l'oportunitat de tractar aquestes perspectives i entendre què és ser un ciutadà digital, què és el segle XXI, especialment en aquesta era post-Covid. I alhora també intentarem donar una sèrie de pistes, oferir-vos eines, compartir amb vosaltres les millors pràctiques, perquè al cap i a la fi us sentiu inspirats per tot plegat. Però si teniu alguna pregunta molt candent i respostes que voleu tenir que no han donat els oradors, ni tan sols jo, si us plau, escriviu-les al xat. Envieu-nos les preguntes, us explicaré com hem estructurat aquesta sessió i què és el que farem a la propera hora i mitja. Doncs bé, bàsicament el que jo faré serà oferir la paraula en uns minuts a la Sonia Livingstone i a la Cristina Colom. Elles tindran l'oportunitat de donar-vos la seva presentació en voltant de 10-15 minuts. Després passarem al debat. No serà un debat entre elles dues o amb mi, sinó que també el que desitgem és que hi participeu en aquest debat. Per tant, si us plau, que no us quedi cap pregunta per fer. Si tenim la resposta, sens dubte la compartirem amb vosaltres. Bé, dit això, i per no enredar-hi la sessió, crec que després tindré l'oportunitat de fer més preguntes i poder aprofundir en alguns aspectes. Però ara el que m'agradaria en primer lloc és presentar a la Sonia Livingstone. Probablement ja la coneixeu, perquè ella és una professora al Departament de Mitjans de Comunicació a la London School of Economics, a la Facultat de Ciència Política. Està preocupada amb els drets dels infants a l'era digital, per tant, és una oradora idònia per avui. La Sonia ha publicat més de 20 llibres tractant les oportunitats del jovent, l'entorn digital i també té el reconeixement del govern britànic, del Parlament Europeu, de la Comissió Europea, també de l'OCDE, de l'Organització del Treball, de l'UNICEF i d'altres respecte a la seguretat dels infants en entorns digitals. I en últim lloc, no gens menys important, també
forma part d'una xarxa d'investigació sobre digitalització infants, teniu els resultats de les seves publicacions i també és ambaixadora d'internet de la Unió Europea a la Comissió Europea. Per tant, Sònia, és un gran plaer donar-te la benvinguda a aquesta sessió. Intueixo que ara ja tens la paraula. Moltíssimes gràcies, Liliana. Sens dubte, ha estat una presentació encisadora i alhora també provocadora, com has pogut dir, sens dubte. Ens ho passarem molt bé perquè parlarem de temes complexos durant la nostra xerrada. De fet, l'última cosa que has dit sobre mi, de fet, és per on començaré la meva presentació. Us oferiré una sèrie de proves, de testimonis de com els joves i els infants tenen accés a les tecnologies digitals. Em concentraré en el món escolar. Hi ha moltíssimes coses que m'agradaria tractar. He fet un gran esforç per saber quina drecera hauria de prendre per poder oferir-vos més valor al públic que esteu aquí amb nosaltres avui, però crec que ja he pres les meves decisions davant mà. Per tant, el que m'agradaria és començar oferint-vos moltíssimes imatges de la diversitat, de com els joves i infants empren les tecnologies. Sens dubte, crec que és útil recordar que els infants i els joves viuen vides molt diferents, diferents edats, circumstàncies, i per tant poden tenir perspectives diferents quan arriben a l'escola i per tant tenen expectatives per part dels professors també. I quan tornen a casa, una vegada veiem que hi ha, diríem, maneres de viure amb valors i preocupacions ben diferents i també nivells de suport dels pares i de les mares, que són diferents. Molta de la meva tasca sempre s'ha compromès amb aquests ciutadans connectats, no? Si puc jugar amb el títol de la ponència, i veure com els joves es connecten amb la seva vida escolar i amb la vida a casa. I de vegades aquesta dissociació pot ser complexa i cada adult responsable, ja sigui professor o pare o d'altres, moltes vegades no veuen quins són els vincles existents entre ambdues esferes i, per tant, enfatitzaré quines són les connexions. La Liliana ja ha dit que he format part de la xarxa de nens de la Unió Europea a internet. Doncs bé, aquesta xarxa de nens online està composada per 33 països arreu del país, dels països europeus i més enllà. Hem estat treballant durant molts anys per poder crear una sèrie de proves i demostrar enfocant-nos en les oportunitats i els riscos pels infants i els joves quan estan en línia. Aquest informe cobreix, com veieu aquí, té més o menys unes 150 planes, però m'agradaria mostrar-vos en primer lloc aquesta gràfica. Aquesta gràfica utilitza la feina d'internet a les escoles, dividida per països. Podem veure en el cas d'Espanya, per exemple, l'utilització de l'internet, de les tasques escolars, està a una banda bastant alta. És força utilitzat internet a les tasques de l'escola en comparació amb d'altres països europeus. I bé, aquestes dades les vam recollir fa un parell d'anys enrere. I llavors, quan els meus companys que van treballar amb les dades espanyoles a la Universitat del País Basc van fer una sèrie d'informes sobre la situació espanyola i van subratllar la manera com principalment els nens i joves, infants, doncs, treballaven en línia, sobretot per comunicar-se i per jugar. Podríem parlar-ne si això és útil per aprendre, perquè els joves aprenen a través de la comunicació, sens dubte, i també a través dels jocs. També van subratllar que l'utilització d'internet té un nivell de risc i el risc és una de les preocupacions que he vist en molts adults. De vegades és força temptador dir deixem de banda la tecnologia, ens dona massa problemes, per tant, fora la tecnologia. Després, he subratllat també algunes activitats específiques dels ciutadans que són menys freqüents. Això no és el cas d'Espanya, sinó arreu d'Europa. Ens podem adonar que la idea de la ciutadania digital, en el sentit polític més ambiciós, encara no s'ha assolit. Una cosa que, sens dubte, us diria que és vital pels professors, els professors ho han dit, no ho he dit jo,
han sentit que els nens a Espanya sentien que els professors els podien donar suport i poder obtenir més coses d'internet i ser més creatius amb internet, i de vegades l'actitud dels professors ha estat de ser una mica restrictius. Tenint això present, ara compartiré un dels titulars que va aparèixer a la premsa britànica la setmana passada. Els estudiants es confronten amb la població total de l'utilització dels telèfons mòbils. El ministre d'Educació va prohibir l'utilització dels mòbils a l'escola, no a d'altres indrets. Però és una història que jo veig que va apareixent a molts països arreu del món. I cada vegada que un govern o un ministre diu hem de prohibir l'utilització dels mòbils o la tecnologia per l'educació, organitzacions com aquesta, que realment m'interessa, perquè dona, sens dubte, molta força en l'educació i mitjançant les tecnologies i es planteja els problemes, els joves estan cansats de prohibicions i de ser controlats i de ser limitats i monitoritzats. I, per tant, senten que la tecnologia, al cap i a la fi, els està empoderant i que pot utilitzar-se correctament. I és per l'escola i per ells mateixos els que haurien de controlar la situació quan s'inclou l'educació mitjançant les tecnologies. Tenim divergència d'opinions per part dels estudiants, també per part dels polítics i també dels investigadors i també de vegades pels jutges. Moltes vegades els jutges no donen suport, sens dubte, a alguna perspectiva dels governs. No? M'agradaria saber si hi ha algú aquí que pogués donar el seu parer. Però la Comissió Europea ha donat la seva perspectiva en contraposició respecte a la configuració del futur i de l'accés tecnològic a les classes i a l'educació. Ho ha fet de moltes maneres, en termes de polítiques, també ho ha fet a través d'oferir guies pel que fa a l'utilització de les tecnologies, també en termes de desenvolupar recursos. Una organització com la European SchoolNet està present per oferir recursos pels professors a tots els estats membres perquè utilitzin la tecnologia de tal manera que sigui productiva i pugui donar, sens dubte, força a l'aprenentatge i a la creativitat. Fa un parell d'anys enrere, per donar suport a aquesta política, la Comissió Europea va dur a terme una enquesta a les escoles d'arreu Europa, les TIC i l'educació, així es deia aquesta enquesta, i van voler assolir els marcs de referència, quan s'utilitzava la tecnologia, quins eren els esculls de l'utilització de la tecnologia, i a partir d'allí es podia posar la base pel progrés i, per tant, fomentar la ciutadania i menys riscos. Bé, gràcies a aquesta feina van llançar 4 recomanacions que podrien ser molt interessants per tots vosaltres avui. La primera recomanació va ser la de dir que tot allò que és digital, tot i oferir oportunitats meravelloses, sens dubte, exceptuant el nostre ministre d'Educació, al cap i a la fi també porta desigualtats, perquè els nens tenen accés diferent a la tecnologia, a l'accés tant a l'escola com a casa. I, per tant, el tema de la desigualtat ha de ser una part molt important de la nostra conversa avui. També la Comissió Europea especialment va cridar l'atenció pel que fa a la codificació i també al problema de la bretxa de gènere actual. També s'ha de donar més atenció per part dels educadors i dels decisors per donar suport als objectius per ser ciutadans empoderats, entusiastes pel que fa sobretot a la codificació, tenint en compte les previsions de la Unió Europea pel que fa a l'ocupació i les feines del futur. Alhora també parlen de la formació dels professors, la formació dels formadors i la seva importància. M'agradaria saber quin és el parer de les persones que ens esteu escoltant avui, veritat?
Quanta formació heu rebut com a professors i com s'ha anat actualitzant aquesta formació? Perquè potser si ets un professor d'idiomes pots aprendre els idiomes potser ja fa 5 o 10 anys enrere i ho vas fer amb una pedagogia més o menys bona, però quina és la tecnologia de l'aprenentatge i la pedagogia? Sempre s'ha d'anar actualitzant aquestes tecnologies pedagògiques. Això és difícil pels professors, les escoles i també pel govern. I el darrer punt que van fer, que sens dubte era un punt una mica inesperat en certa mesura, va ser que van dir que s'havia de reconèixer d'una vegada per totes el paper dels pares i, sens dubte, no han de seguir vivint el passat, havien de conèixer com l'especialització en la transmissió dels coneixements de la tecnologia mitjançant la tasca dels educadors connectats amb els pares per donar suport als nens quan arriben de l'escola a casa, els pares també han d'oferir suport en aquest tema. Per tant, sóc conscient que això són recomanacions, mai sabré quan es posaran en marxa ni passaran a funcionar. Ah, sí, m'agradaria dir-vos també que hi ha un informe especial per a Espanya en aquest estudi. Però m'agradaria enfatitzar el següent. Els darrers anys, com a part del meu llibre, que es diu The Class, em vaig passar tot un any a una escola del nord de Londres i vaig veure d'una manera molt específica molts dels problemes, conflictes que tenen les escoles, els professors i els estudiants quan han de satisfer les expectatives més elevades dels polítics i els decisors. Per tant, vaig poder comprendre una mica millor per què el ministre d'Educació potser vol aquesta prohibició dels mòbils a l'escola, perquè els estudiants tenen el telèfon amagat sota la taula i no escolten els professors, però m'agradaria que tant els educadors i els professors diguessin la seva sobre les possibilitats de la tecnologia, perquè és un ordinador a les mans dels estudiants, és un dispositiu meravellós per personalitzar i tenir un aprenentatge en un moment precís d'una manera directa. A l'estar asseguda a la classe també vaig ser testimoni que hi havia una falta de confiança entre els pares i els professors. Els professors pensen, ho haig de fer tot a la classe perquè el que passa a casa dels alumnes és un caos absolut i no puc tenir-hi accés. I el pare i els pares i mares, per la seva banda, doncs bé, no estaven confiats perquè no sabien el que passava realment a l'escola i, per tant, no podia ensenyar als professors quan els nens, sobretot, es fessin grans. Per tant, diríem que hi ha aquest sentit molt arrelat sobre aquests problemes pràctics i també les ambicions polítiques i se'n va acudir aquesta qüestió sobre la ciutadania. Com la Liliana ens ha dit, veritat, jo crec que realment no sabem què és el que significa aquesta ciutadania en l'època digital. Però m'agradaria comparar aquestes dues imatges. En primer lloc, la ciutadania digital es pot ensenyar preguntant-li a l'estudiant, als infants, no?, que siguin amables, que ajudin, que sigui una font d'inspiració, que siguin necessaris. I m'agradaria tenir aquesta perspectiva, per una banda, però és una ciutadania meravellosa, molt bonica. És una definició d'adults del que és ciutadania. I ho he comparat amb una altra definició de ciutadania. Aquí tenim joves de 16 a 17 anys que estan demanant per votar a Anglaterra, a Gran Bretanya, d'una manera força educada, es van organitzar molt bé i tenien quelcom a dir també ells. I quan jo penso en el món digital, molt freqüentment veig els infants i els adolescents que demanen i tenen aquestes exigències, de vegades no es comporten bé, tampoc els adults ho fan, però com podem fer que els infants, els adolescents, tinguin la seva veu en els fòrums digitals? Jo crec que és part de la nostra responsabilitat capacitar aquests indrets on se senti la veu dels infants i dels adolescents i no controlar-los perquè es portin bé. I l'última diapositiva, perquè sóc conscient que el meu temps s'esgota, té a veure amb una idea molt important, la dels drets dels infants. Els darrers mesos, de fet, les Nacions Unides, el Comitè de les Nacions Unides sobre els Drets dels Infants, que va treballar per la Convenció dels Drets dels Infants, en un document, sens dubte, que no espero que llegiu tot avui, però sí que m'agradaria convidar-vos a fer-ho.
per com els drets dels infants s'apliquen en el món digital. I nosaltres vam fer un resum pels infants i els joves i també els hi vam oferir un seguit de recursos als professors per facilitar la seva comprensió i queda tot molt palès. Els infants i joves tenen dret a l'educació i a la formació també en un entorn digital. Tenen el dret a participar i tenen la seva veu i també tenen dret de protestar en un entorn digital. Tenen el dret a estar segurs i no ser explotats. Tenen el dret també a la privacitat i a no tenir les seves dades disponibles per ser recollides i que puguin ser explotades i aprofitades. És a dir, la idea de tot plegat fa que s'uneixin aquests conceptes, tot allò que és important pels infants perquè puguin créixer, poder arribar, sentir el seu potencial, tenir possibilitats, totes aquestes coses s'acaben unint i apareixen en els marcs dels drets humans. Molta feina s'ha estat fent darrerament per dir que tot això també s'aplica en el món digital. Per tant, la nostra tasca no és ajudar només els infants i joves perquè sí, estiguin bé, siguin obedients i estiguin segurs. La nostra tasca també és crear entorns on puguin floreixer, on puguin créixer, on puguin protestar, es puguin doncs reunir i fer moltíssimes coses junts. La web on trobeu aquest document tenim veus de joves infants i vídeos que fan vídeos d'infants que fan crides per tenir accés a recursos digitals. Suposo que alguns d'aquests poden ser molt útils pels professors a l'aula i pels educadors. Tenim moltes responsabilitats i, sens dubte, hem de saber que els infants poden exigir els seus drets i els hem de respectar. Això és tot. Moltíssimes gràcies per la seva participació. Moltíssimes gràcies, Sònia. Moltíssimes gràcies per aquest viatge. Una font d'inspiració. Hem anat a Espanya, hem passat al Regne Unit, hem obert, sens dubte, la perspectiva de la Unió Europea. Ens has ofert context i també un seguit de descobertes respecte a com els nens estan emprant les eines digitals i, per tant, ens has donat feina també als professors. Bé, sens dubte, hi ha hagut tot un seguit de missatges clau que has anat oferint cap al final de la teva presentació. Hem de construir entorns on els nens i infants puguin avançar i puguin desenvolupar-se amb total llibertat, al cap i a la fi. Has parlat també de la desigualtat. La desigualtat és un element que m'agradaria tornar a tractar al llarg del nostre debat. Si us plau, ho torno a dir, els professors, el públic en general, segurament us heu sentit identificats amb les paraules de la Sònia. Doncs, si us plau, tot i que estigueu en desacord, la Sònia vol escoltar les vostres experiències a les vostres aules. Per tant, teniu tota llibertat de compartir les vostres experiències, situacions, pensaments, idees que estigueu vivint. Sens dubte, aprendrem de les diferents estratègies i lluites que tingueu. Però, mentrestant, us plantegeu aquestes preguntes i comentaris, m'agradaria presentar-vos a la Cristina Colom. És un plaer una vegada més estar amb tu, Cristina. Aquells que no la conegueu, és la directora de Digital Future Society. Es tracta d'una iniciativa global amb el suport del Ministeri Espanyol d'Afers Econòmics i Transformació Digital en col·laboració amb la Mobile World Capital Foundation. El seu objectiu és construir, sens dubte, un futur inclusiu en igualtat de condicions en l'era digital. Aquesta és, sens dubte, una organització, un centre de pensament que connecta el sector privat, les organitzacions polítiques, els experts acadèmics i els ciutadans perquè donin una resposta als reptes d'aquesta transformació digital. Sens dubte, educar els ciutadans digitals forma part d'aquesta gran ambició i visió. La Cristina és una economista, la seva formació es basa en l'economia, un estudi de postgraduació sobre afers europeus en medis socials, més de 30 anys en experiència en el sector de la comunicació, el màrqueting. La Cristina ha desenvolupat la seva carrera professional en el sector públic i privat, amb una experiència molt àmplia en organitzacions multilaterals com la Comissió Europea, les Nacions Unides i governs locals.
I abans de formar part de la Fundació del Mobile World Capital, fa un any enrere, un any i mig enrere, va treballar per la Shell amb diferents tasques relacionades amb màrqueting i comunicació. Actualment és membre del Consell de Connected World del Fòrum Econòmic Mundial. Dit això, Cristina, tens la paraula. Oops, sorry. Thank you, Liliana. Can you hear me? Moltíssimes gràcies, Liliana. Em sentiu bé? Molt bé, perfecte. Abans de començar, hauria de dir-vos que, sens dubte, és una ocasió fantàstica poder haver escoltat amb la Sonia Livingston, espero, seguir amb les expectatives i l'emoció que ofereix aquesta sessió. Però abans de començar, m'agradaria dir-vos alguna cosa perquè m'he vist reflexada amb algunes coses que s'han dit i aprofito l'oportunitat de tenir el micròfon. Quan la Sonia ens ha dit implicar els infants perquè construeixin finalment aquesta ciutadania digital. A Espanya, el govern espanyol està construint una carta de drets digitals i es va obrir a la consulta pública. I des de la Digital Future Society, una de les peticions que van fer per aquesta consulta era que s'havia de sentir la veu dels joves, no només perquè fos important i és la meitat de la nostra població digital, i és perquè al cap i a la fi hem de construir el futur. Què és el seu futur? Quan creem el futur digital i no pensem en els joves, jo penso que és molt important, veritat, canviar aquesta mentalitat. Sens dubte, hem de tenir regulacions i els adults hauran de prendre decisions, però els hem d'empoderar i hem de fer que participin en les diferents accions que estem emprenent, com per exemple l'acció dels drets digitals. Dit això, ara m'agradaria compartir ràpidament des del meu portàtil, ràpidament, vegem si ho estic fent bé, molt bé. Us vull mostrar un vídeo molt breu que vull compartir amb tots vosaltres, que ens donarà a pensar. La realitat digital augmentarà l'educació i això significaria que l'educació deixarà de ser com la coneixem. La presentació, una inclusió reflexionada de l'educació i la tecnologia significa que l'educació cada vegada és més personalitzada, oferint lliçons individuals en un entorn en línia, o fins i tot que els professors treballin completament en intel·ligència artificial. Els models de l'educació del passat es concentren només en les habilitats. Els educadors avui en dia estan més preocupats en l'utilització del software per estimular les capacitats dels estudiants i que puguin aprendre. També garantir que estem llestos pel futur digital. Aquest model de relació amb professor i estudiant haurà de canviar o el contacte humà sempre serà essencial pel desenvolupament dels infants? Bé, jo crec que haurà estat un missatge prou inspirador. I és el que volia compartir amb aquest vídeo. També és una manera de compartir amb tots vosaltres què és el que fem a la Digital Future Society. Dit curt, el que fem és analitzar la transformació digital, com la Liliana ens ha dit abans, juntament amb tots els actors, l'administració pública, el sector privat, el món acadèmic, no només per fer una investigació profunda, sinó també per oferir solucions. Així que començaré amb la meva presentació. Si no, Liliana, segurament no tindré temps per dir-ho tot. Però bé, vull espatllar una mica la meva intervenció. Començaré pel final i ho faig per un motiu. Per què? Perquè penso que el missatge clau és que podem treballar realment d'una manera molt més compromesa, amb ciutadans molt més connectats, sempre que ho fem junts, col·laborem els uns amb els altres i pensem d'una manera col·lectiva, no només individual. Associació, partenariats, col·laboració, paraules claus essencials per garantir que els ciutadans del futur estiguin més compromesos i també més connectats. I per què he preferit dir el missatge final de la meva intervenció? Doncs perquè espero que el públic reflexioni respecte a diferents maneres per col·laborar. Considero que és cabdal i alhora també és un àmbit de millora. Per tant,
calen fer encara moltes coses. Hi ha també iniciatives genials, però de vegades són només locals o nacionals. Si realment volem arribar al conjunt de la ciutadania, hem de treballar millor tots plegats. Dit això, ara intentaré comunicar el que és més important. M'agradaria posar damunt de l'escenari el que és finalment rellevant pels ciutadans. Val a dir que vivim, sens dubte, en una emergència digital. Per què? Doncs perquè a l'anomenada quarta revolució industrial, la transformació digital té dues cares de la mateixa moneda. Per una banda, tenim la transformació digital, que ha ofert, sens dubte, un ventall d'oportunitats i beneficis enorme a la societat. Serveis financers, oportunitats de feina, millors maneres de comunicar-se, educació en línia. Però, per altra banda, i la Liliana n'ha esmentat, sens dubte, hi ha tot un seguit de reptes socials, com per exemple la bretxa digital, les ciberamenaces, la violació dels drets humans en línia, falta d'informació, desinformació o esbiaixos molt més grans entre el món en línia i el món real, i que acaben reproduint-se i també en el món en línia s'acaben exacerbant. I per tant, és important quan estem creant una ciutadania compromesa i connectada veure quins són aquests impactes negatius. I moltes vegades s'utilitzen en contra d'alguns grups de la població de la societat que, sens dubte, són més vulnerables. Van en detriment d'aquests grups que queden més exclosos. I, per tant, quan parlem de l'emergència digital, no tenim gaire temps per perdre aquí avui, però ens n'adonem que, sens dubte, el món cada vegada és més digital. Pensem en qualsevol àrea de la nostra societat, ja sigui a nivell familiar, a nivell de l'ocupació, de la feina, de l'educació, tot està passant a ser digital i, per tant, hem d'actuar, hem de fer-ho ràpidament. Com he dit al principi, ho hem de fer tots plegats. També m'agradaria tractar algunes àrees que ja han estat esmentades per part de l'Eliana i també ho ha fet la Sònia una mica. Dues àrees des d'ONA, Digital Future Society, hem fet una sèrie de recerques. I m'agradaria concentrar-me en aquestes dues perquè considero que mostren alguns dels reptes que aquesta emergència digital ens ha portat o ha carregat en ella mateixa i ha acabat impactant, no impactant, però com a mínim l'educador o la comunitat dels educadors doncs, ha de desenvolupar un paper en aquest sentit. I en primer lloc, la desinformació. Un fenomen que existeix des de l'època dels romans. Tothom ha emprat aquestes estratègies durant les dictadures, els règims autoritaris, però ara la tenim en aquesta era digital, aquesta desinformació que s'acaba expressant, s'acaba difonent a una quantitat enorme, a una velocitat molt més accelerada i acaba impactant els ciutadans més que mai. I això va en contra del guia dels objectius del desenvolupament de les Nacions Unides, veritat? Tenim aquests ODDs on volem, sens dubte, volem tenir una situació amb la societat molt més justa, molt més respectada, gràcies a aquests ODS. I bé, la informació és problemàtica moltes vegades. De vegades hi ha informació que de vegades no es fa amb bona voluntat. El que passa és que és una amenaça al cor de la democràcia, viola el nostre dret per obtenir informació de qualitat, posa en perill la participació dels ciutadans en la societat, també, al cap i a la fi, doncs acaba pertorbant les decisions informades que prenem. També hi ha qüestions d'odi, mala informació, i tot això té conseqüències molt dures. I, per tant, ens cal, al cap i a la fi, canviar la manera com tot plegat ens impacta. Per darrere de tot això hi ha una qüestió, que és la confiança, especialment quan pensem en els joves i els infants, que, com sabem, sempre estan davant de les xarxes socials i poden absorbir molta informació d'aquests canals de les xarxes socials. Però qui confiaran, al cap i a la fi? Confiaran algú que estigui al TikTok o al YouTuber
de torn confiaran aquestes persones que estan darrere del taló i acabaran viralitzant aquesta informació sense haver reflexionat tots els impactes dels quals hem fet referència abans. No oblidem que l'accés a la informació és una manera d'empoderar els ciutadans. L'habilitat que tenen per implicar-se en temes d'interès públic, com per exemple canvi climàtic, igualtat de gènere, depèn moltíssim del coneixement real que puguem tenir. No vull oferir-vos grans xifres i probablement la Sònia té moltes millors dades que jo, però hi ha hagut tot un seguit d'investigacions als Estats Units que demostren que un adolescent mig passa entre 9 o 10 hores al dia en línia, deixant de banda el que ha de fer a l'escola. Per tant, 9 hores és gairebé tot el seu dia despert. Per altra banda, també hi ha un estudi a escoles mitjanes, s'han analitzat a més de 3.000 estudiants i els estudiants tenien problemes de distingir entre publicitat i notícies fidedignes. Per tant, com podem lluitar contra aquesta mala informació i l'educació en l'era digital? Jo penso que tot plegat es podria resoldre mitjançant la promoció de l'aprenentatge de llarga durada, oferint sessions especials pels estudiants. Hauríem de tenir una diversitat molt més gran a les aules. Això els podria ajudar molt més a que veiessin diferents opinions, diverses maneres de viure, no tan sols, veritat, el que algun TikToker els hi pugui dir, i sobretot tenir una perspectiva interdisciplinària pel que fa a l'educació. És això definitivament el que hauríem de fer. I també penso fortament que els estudiants haurien de tenir alfabetització digital. Els hi cal per navegar en aquest entorn. Han de ser capaços d'avaluar críticament la informació que apareix. Potser després de la sessió us donaré més detalls. Soc conscient del temps que passa ràpid. Penso que els professors tenen un paper cabdal en formar els alumnes perquè puguin desenvolupar aquesta sèrie d'aptituds digitals necessàries perquè quan siguin adults puguin no només estudiar o activar-ho, sinó també puguin treballar en aquest món digital. I molt ràpidament, el segon repte al qual m'agradaria fer referència, ho he dit abans de passada, té a veure amb aquests esbiaixos que existeixen, que ja existeixen en el món fora d'internet i s'acaben replicant, sens dubte, a través d'aquestes tecnologies disruptives, ja sigui la intel·ligència artificial o els sistemes de presa de decisions automatitzats. El nostre coneixement, com la Liana ens ha dit abans, amb aquesta ignorància dels algoritmes i també probablement per una mala voluntat. M'agradaria oferir-vos un exemple que parla per si mateix, és més que evident i, sens dubte, explica molt millor què és aquest esbiaix que es produeix pels algoritmes. Amazon, l'empresa Amazon, va decidir contractar, crec que van ser el 2015-2016, va contractar a càrrecs responsables tècnics de gran prestigi i ho van fer amb uns sistemes d'intel·ligència artificial. La filosofia era emprar el mateix sistema d'automatització que havia portat a la companyia a dalt de tot del comerç electrònic mundial per poder seleccionar els seus treballadors. Un any després, quan aquest sistema d'intel·ligència artificial seguia funcionant, van descobrir que el programa d'una manera sistemàtica estava discriminant a les dones. I bé, doncs sempre preferia contractar homes. Per què? Perquè la intel·ligència artificial estava entrenada pel que fa als perfils d'antics candidats que havien tingut aquell mateix càrrec els darrers 10 anys. I què passava? Normalment eren homes. Per tant, la manera com s'havia estructurat la intel·ligència artificial era a partir de dades només d'homes i no de dones, però no se n'havien adonat. Doncs potser, si jo m'hagués candidatat per aquesta feina, no hagués sabut mai el motiu pel qual em van discriminar. Per tant, si el teu currículum té la paraula campiona de bàsquet mundial, com que diu dona, com ho diu femenina, doncs res, al final no et contracten i no passes la següent entrevista, la següent fase de contractació. Per tant, Amazon es va adonar d'això i, per tant, van intentar canviar i configurar el sistema. I bé, no van poder resoldre el tema amb la intel·ligència artificial i van haver de treure aquests paradigmes. Per què us estic explicant tot això?
Doncs bé, penso, pel que el cas que ens ha portat aquí, queda molt més que clar que la perspectiva de gènere no es va incloure quan van dissenyar el software. Però és important, sobretot en aquest punt que estem tractant de l'educació, és que la tecnologia, sens dubte, està lluny del nostre dia a dia, també del nostre futur. Però hem de tenir, sens dubte, un enfocament molt més ample plantejant-nos les conseqüències, perquè potser aquests de mena de programaris tindran un pes enorme, veritat. Hauríem de treure el pilot automàtic de la tecnologia perquè no hi hagi aquesta mena de discriminació, ja sigui edat, color de la pell, raça, sinó que té... I en el tema de l'educació hem de formar els estudiants amb aquesta perspectiva molt més àmplia, aprenent dels altres, incloent-hi també aquesta diversitat a les aules. I m'agradaria cloure dient el següent. Jo crec que el que hem de fer és que els alumnes es qüestionin. Per què hauria de dissenyar això? Qui ho utilitzarà? Quin impacte podria tenir? Qui s'està beneficiant més de tot plegat? Aquest és el gran dilema, no? Ja sigui ètic o social, en qualsevol àmbit en el que estigui desplegant. Els estudiants hauran de saber com determinar d'una manera directa o indirecta l'utilització d'aquestes tecnologies acabarà afectant a tothom. Bé, em quedo aquí i després potser tindrem temps durant el debat. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Cristina. Penso que has parlat d'aspectes diferents. Sens dubte ha estat brillant. Has començat parlant de la col·laboració en primer terme. Col·laboració al principi, col·laboració al final. I has tractat molts àmbits en els que nosaltres podem col·laborar. El darrer aspecte que has comentat és francament molt important. Quan pensem d'educar els ciutadans digitals, hem de tenir present que estem educant els líders del futur, el talent del futur, el digital i no digital, talent digital i no digital. Per tant, no hem d'esperar que només aprenguin a codificar o no, ja siguin nens o nenes. Al cap i a la fi, sens dubte, acabaran sent contractats per algú i, sens dubte, haurien d'aixecar senyals d'alarma quan hi ha projectes que no siguin ètics, per exemple. Penso que aquest últim punt és fantàstic. Una altra qüestió que també has dit al principi és com donar la veu als infants i als joves. Si m'ho permeteu, vaig entrevistar a adolescents pel meu llibre i també vam dur a terme una altra experiència precisament amb la Generalitat de Catalunya. També tenim una Carta de Drets i Responsabilitats. Vaig col·laborar per introduir la part dels menors i una de les condicions, quan em van dir que col·laborés, els hi vaig dir sí, molt bé, ho faré, però hem d'escriure aquesta carta amb ells, no per ells, sinó amb ells i per ells. Perquè hi ha un element que, sens dubte, molt colpidor de vegades, és que en aquesta era de la participació acostumem a pensar solucions d'una manera despòtica. És a dir, sempre pensem solucions com si estiguéssim al segle XVIII encara, sense demanar realment aquells que són els principals personatges. I el que vaig fer pel meu llibre va ser anar-hi presencialment, preguntar, i el sorprenent va ser que, sens dubte, volien participar. Tenien moltes coses a dir, com la Sònia ens ha dit abans. Sens dubte, esperen coses dels adults que encara no tenen. Volen aprendre, volen comptar amb el suport, volen ser guiats i volen també que se'ls prengui en compte. I alguna de les coses que ens fallen freqüentment en aquesta cultura adult-cèntrica és precisament això. Per tant, quan anem a les escoles i els hi preguntem realment, no? De fet, el que volen és viure en aquest entorn digital sota les condicions que esperarien per qualsevol infant. Per tant, és a dir, ells estan en aquesta modalitat de prova-error. Bé, volen ser alliberats d'aquests errors que estan fent conforme van creixent, també. Per tant, aquest aspecte és realment interessant. Bé, he vist que el públic està molt implicat i, per tant, m'agradaria compartir amb la Sònia i, bé, amb les dues, però hi ha una pregunta directa per la Sònia, perquè la Sònia s'estava plantejant quina era l'experiència dels professors d'aquesta sala, no?, sobre la formació de formadors que havien rebut, quin suport teníeu per poder
doncs, superar aquesta formació digital. Tenim un comentari de la Marta Anglès, d'una escola secundària pública, i ens diu el següent. Ella ens diu que hi ha diferents grups de treball de tecnologia que estan intentant formar els professors i difondre el missatge que ens has transmès, Sònia, per evitar les prohibicions i encoratjar el que seria la guia o l'acompanyament, no? Per tant, ella s'ha vist identificada amb el missatge que has compartit, Sònia. També m'agradaria començar potser el debat fent un parell de comentaris d'algunes qüestions que heu dit. Un dels aspectes, i de fet és una pregunta que m'hagués agradat fer al final, no?, de la presentació, i bé, doncs imitaré una mica la Cristina, per tant la trec ara, no la deixo pel final. En primer lloc, definitivament, és cert que els professors i els educadors han de pensar i de reenquadrar com es concep l'educació. Però moltes vegades estem dins d'un sistema basat en plataformes, configurat per els poders de l'economia, també per les estructures de la governança de les dades que n'operen dins. De vegades sento, i part de la recerca, de la comunitat de recerca que som aquí, quan necessitem educar d'una manera diferent, també hem de posar una mica de pressió a la indústria, perquè és injust, no? Si posem tot el pes als educadors, als pares, mares, és a dir, posem tot el pes a les persones quan hi ha una indústria per darrere que té una lògica molt difícil de contrarrestar si ho fem a títol individual. M'agradaria saber quin és el vostre parer. Potser primer la Sònia i després la Cristina. Bé, jo penso que, sens dubte, és la qüestió cabdal. Hi ha moltes coses a dir al respecte. Sens dubte, hem de reforçar el punt que ha motivat la teva pregunta. No és fàcil quan veiem que les coses no funcionen bé al món digital. Moltes vegades cau la càrrega a l'individu, al pare, a l'infant, al jove, i no podem esperar que ells ho resolguin tot, perquè potser són ells els que estan escoltant. És a dir, clarament no és adient, no és adient. Per tant, estic completament d'acord. No és tan fàcil, en canvi, identificar qui hauria de fer i què s'hauria de fer. Per tant, si la indústria té un poder considerable, sens dubte té moltíssims ingressos, com a mínim els grans jugadors, però en relació al debat sobre la mala informació, per exemple, i aquesta desinformació, moltes vegades, com acostumem a dir, totes les coses tenen el seu propi pes, com acostumem a dir, veritat? Però no podem fer que Google o Facebook ho facin, tot i que tinguin els diners per fer-ho i resoldre-ho. Per tant, tornem una vegada més al comentari de la Cristina i la col·laboració. Hauríem de trobar els mecanismes on sí, la indústria té el poder. Té el poder per pagar per les solucions, té també la visió, el coneixement i les idees per reconèixer d'on venen els problemes i té la capacitat per poder actuar i escalar les seves accions sobre el terreny. També jo sempre he volgut, com diríem, que les organitzacions del sector públic i del tercer sector, que són independents, estan sent monitoritzades i tenen avaluacions independents respecte a com les coses s'estan produint. És a dir, no només hem de deixar aquest pes a la indústria, sinó també a aquesta altra banda. I també, deixeu-me que afegeixi, jo crec que la Comissió Europea està fent una tasca meravellosa, no? Evidentment, podem ser crítics amb totes les organitzacions, però jo crec que són la veu més poderosa de moment per, sens dubte, lluitar contra aquestes grans plataformes. Perdoneu. Sí, no puc estar més d'acord amb el que acaba de dir la Sònia ara mateix. Potser l'únic element que afegiria, tornant al que havíem dit al principi, la pandèmia ens ha fet adonar dels reptes que breument hem explicat aquí, la bretxa digital, aquesta desinformació, aquests esbiaixos dels quals n'he parlat sobre els algoritmes, ja existien abans de la pandèmia. Potser estaven una mica més amagats
i no ens sentim a parlar tan fortament. El que ha passat durant aquest període, i repeteixo aquest missatge en la major part de les meves intervencions, i ho faig d'una manera especialment constructiva, és que com a mínim ara l'administració pública se n'ha adonat que no podem tancar els ulls davant d'aquests reptes. Deixeu-me que ho reformuli. Jo penso que aquesta manera d'ensenyar altrament, aquesta alfabetització digital, no només els estudiants, sinó també els educadors, és a dir, amb dues comunitats necessiten alfabetització digital, jo en necessito, els avis en necessiten, això ha de ser una prioritat per les autoritats públiques. Quan això sigui una prioritat, doncs bé, ho hem vist durant la pandèmia, es desenvolupen vacunes o la comunicació s'agilitza. Per tant, hem de fer que això sigui una prioritat per qualsevol govern, per poder establir, en aquest cas i sota la meva perspectiva, sistemes d'alfabetització digital, perquè al cap i a la fi és això el que m'interessa, que hi hagi col·laboració en aquest sentit, veritat? Hi ha responsabilitat de tots nosaltres, com la Sònia ho ha dit, certament. No hem d'esperar que la indústria ho faci tot. No confiem en ells, en tot. Si ells col·laboressin amb els altres, amb nosaltres, bé, no seríem tan reticents, no? I no dubtarien que al cap i a la fi potser també estan fent coses correctament. Per tant, veritat, per mi va de col·laboració i establir prioritats davant de tot el que està passant. I més enllà del debat que estem tenint, si pensem, veritat, en tots els reptes que tenim a la societat ja estiguin relacionats amb aquesta emergència digital a la que he fet referència, normalment sempre passem la pilota als educadors. Hem de canviar l'educació i després així canviarem el canvi climàtic o reduirem qualsevol problema que tinguem. Si ho creiem, llavors necessitem els actors clau perquè tinguin quelcom a dir respecte als seus programes i fer alguna cosa. Aquesta és l'única manera que crec que podrem canviar i fer les coses altrament. Moltíssimes gràcies per haver compartit, sens dubte, les vostres idees. Segurament hi haurà algú de l'administració pública i haurà pres bona nota, com a mínim a Catalunya i també al Regne Unit, potser. Passem a la següent pregunta. Coses més concretes. Mentre fem pressió a la indústria, mentrestant estem construint aquestes xarxes, aliances i partenariats, què es pot fer, no? El curs vinent, els educadors que estan aquí, la major part ja estan de vacances i estan planificant què faran el següent mes de setembre. Parlem de les coses que poden activar i dur a terme a partir de setembre. Una de les preguntes que ens feu és: com podem canviar aquest enfocament, no? Cristina, has parlat d'aquest marge temporal i, sobretot, una de les preguntes més importants, evidentment, el temps davant de la pantalla, sigui quina sigui i l'activitat que fas, si toques el piano 9 hores al dia, doncs bé, no és un bon símptoma tampoc de tenir una vida equilibrada respecte a les altres activitats que hauries de desenvolupar a la teva vida, no? Però si anem un pas més endavant, no? Pel que fa al marc temporal davant de les pantalles, quin és el propòsit de les tecnologies, veritat? Perquè l'experiència qualitativa és molt difícil de copsar. De vegades l'única cosa que fem és mesurar el temps que passem davant de les pantalles, aquest marc temporal. Com podem aprofundir pel que fa a tenir activitats de més significat, com poder millorar el nostre enfocament? Probablement la millor manera seria implicar-se més amb els joves, de tal manera que sentin que formen part del debat. Per suposat, ara estem parlant d'aquesta transformació digital o estem parlant també dels impactes de l'era digital. Considero que és important, en canvi, que creem espais pel debat. Ho vaig a reformular en d'altres termes. Hi ha diverses iniciatives, la major part, certament, són gratuïtes, amb un nivell de qualitat molt gran, que es poden trobar en línia. Iniciatives com, per exemple, Learn to Check. Sé que parlaran a la següent sessió d'EmSchools amb l'Ella Carrillo.
on veiem la implicació entre doncs, la falta d'informació entre professors i estudiants. Jo penso que una manera de poder emprar el temps correctament és fer una mena de deures, no? I posar-los aquests deures als alumnes, no? Perquè puguin analitzar aquesta desinformació o qualsevol altre concepte i sentir diferents veus i opinions i poder posar sobre la taula les idees i també contribuir amb els psicòlegs, els sociòlegs, que puguin anar a les escoles i que vegin com s'han anat desenvolupant les vostres perspectives. Perquè, i jo penso que abans la Liliana o la Sònia ho ha dit, no? Amb el tema de la prohibició, és molt fàcil dir prohibir els dispositius a l'escola. En canvi, és molt més difícil implicar-se amb els estudiants perquè se sentin més implicats respecte a les seves responsabilitats, que suposa tenir un enfocament ètic. Hem de parlar amb els joves i els infants, desenvolupar aquestes idees i valors i necessitem fer-ho amb ells. Probablement iniciatives com Learn to Check, sens dubte, tindria un pes i podria posar les bases d'aquest debat i en aquests debats tenir diferents perspectives d'altres persones i no només la perspectiva del professor de tecnologia, que pot ser brillant mostrant com utilitzar o crear o obrir un compte de correu electrònic per primera vegada quan tens 10 anys, però ha d'haver-hi d'altres coses, no? Perquè puguin comprendre. Si envien un e-mail amb una imatge d'algú despullat, doncs quines són les conseqüències d'això? Si només reben aquesta informació per part d'una única persona, no és suficient. Per tant, hauríem de tenir una visió molt més àmplia. Però potser estaria bé sentir algú del públic, no?, per saber si estan posant en pràctica aquesta mena de qüestions. A veure si la Sònia ens ha de dir alguna cosa. Bé, moltes coses, de fet. Estic completament d'acord. Intentaré no repetir-me. Penso, Cristina i Liliana, sens dubte, heu tret una qüestió que m'ha alterat una mica, m'ha fet pensar. Moltes vegades quan pensem en el futur digital i els diem als professors que és el que han de fer, com diria, estem generalitzant una mica, veritat? Generalitzem àmpliament, però el que sí que sabem és que les escoles ja tenen les seves estructures, ja tenen aquest departament o l'altre, el de matemàtiques, el de tecnologia, el que sigui, i tenen una càrrega lectiva molt plena. Moltes persones volen ensenyar més coses i diferentment. Per tant, una pregunta molt pràctica que, sens dubte, ens hauria de cridar l'atenció és on volem que el currículum, l'alfabetització digital i les eines digitals tinguin un espai? On volem? I quin és el coneixement necessari per ensenyar-ho? Perquè, com ha dit la Cristina, veritat, possiblement el professor pot guiar a l'alumne sobre les imatges que pot enviar. Potser aquest professor és diferent al professor que els hauria d'ensenyar alfabetització o què és el que han d'entendre respecte al funcionament de l'algoritme. Bé, moltes vegades els professors no ho han de saber tot perquè passen massa temps, no? Llavors, quins experts hauríem de tenir? Quin tipus de coneixement volem dels professors? Com poder-ho unir tot plegat? I la resposta que sempre sento, sempre, és que allò que és digital és intracurricular. Tots els temes encaixen en allò que és digital i tots aquells, com nosaltres, que ens preocupem quan les coses no van bé, moltes vegades volem dir, agraïm l'esforç, però el resultat moltes vegades és que hi ha un terme mig i les coses realment doncs, no es produeixen així i no acaba funcionant. I, doncs bé, de vegades no hi ha temps per coordinar en les hores lectives, el temps per les reunions de professors, per poder coordinar-ho tot entre professors i alumnes. Per tant, hauríem de saber d'una manera molt pràctica com introduir aquests temes al currículum escolar. I, si m'ho permeteu i tinc temps, una altra idea. Conforme comencem a dissenyar allò que funciona per les escoles, veritat, i quan posem el problema sobre la taula i sentim com ho tractarien els altres, cada vegada ens concentrem més en les escoles, però el que realment m'ha entusiasmat quan he treballat amb les aliances d'aprenentatge i també amb d'altres companys on hi van dur a terme moltíssimes experimentacions, veritat, en les escoles sense parets, obrint les escoles a la comunitat,
i com integrar precisament a les escoles aquest exemple de les escoles de Dinamarca que anaven a la comunitat o a la ciutat, analitzaven les infraestructures existents, ocupaven els espais a la ciutat com a part de l'escola mateixa, no? Per tant, ens enfoquem massa en l'escola i, en canvi, la tecnologia digital són una manera meravellosa d'obrir, obrir i tenir contactes més enllà de l'escola i, sens dubte, calen recursos molt específics i coneixements molt especialitzats també per ser més eficaços, no? I tractar-ho, sens dubte, en l'entorn de la ciutat o de les comunitats, i no només dins de l'escola. Per tant, jo crec que hi ha reptes externs i interns, però el temps corre en la meva contra, no? Sens dubte, com ha dit la Cristina, els nens han de tenir idees. Els hauríem de preguntar. Sí, sens dubte, la col·laboració és molt important i compta, no? Els infants, experiències internacionals, estava sentint els teus comentaris, Sònia, no? I estàvem veient allò positiu que seria, en lloc d'esperar que tots els professors tinguin tota l'alfabetització necessària, no? I que estigui llest, potser ens caldria més treballar en equip, tenir comunitats d'aprenentatge internacional, compartir experiències. Això ens donaria una situació completament diferent, més enllà del Departament de Matemàtiques, el Departament de Ciències Socials, etc. Per tant, una vegada més, ens n'adonem que tot va d'aliances i col·laboració. Sí, Liliana, si m'ho permets, m'agradaria dir alguna cosa al respecte. També ens caldria reflexionar el següent. Hi ha aquesta bretxa, hi ha, diríem, una distància entre els estudiants a l'escola. Com moltes vegades, aquests estudiants que tenim avui en dia són, com es diu, nadius digitals? Digitals nadius? Bé, ja sabeu el que vull dir. Doncs bé, Sònia, em pots ajudar, si vols. Sí, nadius digitals, però bé, sí, t'hem entès. Doncs bé, probablement hi hauria un concurs entre el que els estudiants saben, no? A quart, a cinquè, a sisè. I què saben els professors de la tecnologia, no? I segurament els estudiants guanyarien. Amb tot, i aquesta és la part seriosa de tot això, és que quan pensem dels valors, pensem en qui és el responsable, com hem de construir una societat que sigui més inclusiva, jo penso que aquest és un paper que les escoles, els professors, evidentment els pares també, abans heu tractat un punt molt important, perquè sens dubte un estudiant no és només un estudiant, és un noi o una noia que té una família, que viu en un entorn, són més que alumnes, no? Per tant, com incloure tots aquests elements per ser millors ciutadans, ètics, responsables? És això el que penso que els professors se poden ensenyar a jugar un paper actiu. Ja tenien aquest paper, no? El que passa és que ara, doncs ara han d'adaptar aquest paper en entorn digital. Era important dir-ho. Sí, sens dubte. Moltíssimes gràcies per compartir. També tenim un parell més de comentaris de part de la nostra audiència. Les faré totes seguides, aquests comentaris. I tenim en Nicolás Fernández de Sant Jordi i diu: a quina edat creieu que val la pena incloure els mòbils a l'escola? A quina edat? Quina edat haurien de començar a utilitzar els mòbils a l'escola? I després hi ha un parell de comentaris més i preguntes fetes pel David Mata de la UOC i enfatitza la idea següent. Potser el debat és massa centrat en les eines, però hauríem de centrar-ho més en el procés de pensament del que ambdues n'heu parlat. Hi ha una pregunta força provocadora que ens fa el David i ens diu: per poder educar els ciutadans digitals que estan connectats i compromesos, necessitem utilitzar la tecnologia per això? O estaria bé, seria correcte o seria millor si els ensenyem un enfocament teòric sobre els marcs ètics i la responsabilitat, valors com la responsabilitat, perquè puguin ser ciutadans que puguin utilitzar això i com utilitzen la tecnologia en la seva vida diària o com poden conduir per una carretera o d'altres exemples pràctics?
Bé, són preguntes molt diferents, eh? Una és molt concreta i l'altra és més general, sí. Doncs bé, jo penso, necessitem la tecnologia per a la ciutadania? Sí i no. Jo penso que probablement la manera més eficaç que em plantejaria per encoratjar la creació de la ciutadania seria a l'escola. Mai he conegut a cap nen el que jo he ensenyat que no hagi anat a una escola i que no hagi estat més responsable i més ètic. És a les escoles on s'ha d'ensenyar. És a les escoles on aprenen que ser un ciutadà actiu. Començar a nivell local, a la comunitat, començar amb el barri. Els infants poden tenir opinions sobre la parada d'autobús, sobre el parc del costat de casa. Demanem-los l'opinió. Seria una manera molt eficaç. Els infants i adolescents són uns entusiastes pel que fa a la tecnologia i pensen que tenen un coneixement diferent pel que fa a la tecnologia i se senten còmodes per moure's per la tecnologia. Els joves i els infants se senten capaços d'actuar com a ciutadans i tenen la capacitat d'ampliar el seu paper. Per exemple, el moviment del canvi climàtic és un exemple brillant. També el moviment Black Lives Matter és un altre exemple on els infants i els joves es poden connectar a moviments globals on fa una dècada no era possible, no? I mai en la història de l'ésser humà. És un canvi dràstic i, per tant, jo crec que ho hem de facilitar també, això. Potser millor, no? Sí, moltíssimes gràcies, Sònia. És difícil no estar d'acord amb ella. Potser el més important és que l'escola és l'indret on tots els alumnes poden anar presencialment, estar cara a cara. De fet, durant la pandèmia vam veure aquesta bretxa digital, aquells que tenien connexió, connectivitat en línia, que tenien tots els dispositius i aquells que no el tenien. Definitivament, és millor desenvolupar aquesta ciutadania més cara a cara i poder ser proactiu davant dels altres. Però és cert que el potencial de la tecnologia és tan vast que, com a mínim, hauríem d'intentar combinar i assolir un equilibri. És a dir, no tot en línia, no tot en el món real. Probablement una combinació d'ambdues realitats seria una bona manera de fer-ho. Però és cert, diguem, que l'empatia, la intuïció, totes aquestes característiques les desenvolupem i les aprenem. A més, quan parlem cara a cara. I això és un element que les màquines, com a mínim des de la meva perspectiva, mai aprendran. Com a mínim, en el proper segle no ho faran, per dir una quantitat d'anys. Per tant, és important seguir cara a cara, tenir activitats presencials, utilitzar la tecnologia només quan ajudi o que en certa mesura sigui capaç de promoure i de facilitar la vida dels estudiants, sí? I penso que la segona pregunta, per ser sincera, tinc uns sentiments una mica contradictoris pel que fa a l'edat del mòbil a les escoles. Soc una mare, soc mare jo també, tinc fills de 10 i 11. Estic en aquesta edat on no tenen telèfon a casa, quan el poden tenir a l'escola, no sé. Una pregunta molt important, probablement. És una qüestió de les normes a l'escola, quin és l'objectiu de tenir un mòbil a l'escola i si una vegada més és un element de diferència entre estudiants i els altres, doncs bé, ho hem de veure. Bé, potser aquesta pregunta li deixaré a la Sònia. Segurament tindrà una opinió millor pel que fa a l'edat, veritat? Te la deixo per tu. I sobre aquest enfocament tecnocèntric, bé, jo veig una altra perspectiva. És a dir, hem de parlar de la tecnologia, hem d'aprendre sobre la tecnologia. Tots nosaltres ho hem de fer, però hem de tenir un enfocament molt centralitzat en l'ésser humà i desenvolupar també la tecnologia. Per mi, hi ha moltes d'altres disciplines més rellevants perquè aquesta tecnologia, com he dit abans, sigui més inclusiva, especialment pels infants
o per persones amb discapacitats o per raons de gènere. Per tant, hem de fer que aquesta tecnologia sigui més inclusiva i això suposa tenir un enfocament molt més ampli. Si només ens enfoquem en allò que té de meravellós la intel·ligència artificial i com ensenyar a enviar un email a un alumne, doncs bé, aquest no és enfocament. Ens hem d'enfocar més en l'ésser humà. Gràcies, Cristina. No recordo exactament. Ah, sí, perdoneu, em puc recordar. Fa una setmana estaves asseguda en una conferència sobre humanisme digital i va ser una font d'informació molt inspiradora. Ens agradaria que veiéssiu aquella sessió a tot el públic que ens esteu seguint. Sí, situar l'ésser humà al centre de tot. Sí, i per què és tan difícil, no?, respondre a quina edat el mòbil ha d'entrar a les escoles. Doncs per què? Perquè depèn. Jo crec que la Sònia desitja comentar al respecte. Sònia, sisplau, moltíssimes gràcies per suposat, depèn. Tot el que és complex i difícil en les nostres vides depèn de les circumstàncies i els propòsits. Quan he treballat al Comitè dels Drets dels Infants, una de les coses que vam discutir molt durament i al final ho vam dir molt clarament és que les escoles haurien de començar a tractar, haurien de començar a reconèixer l'utilització de les tecnologies per part dels infants des del primer dia de les escoles, perquè els infants ja utilitzen la tecnologia a casa. Per tant, en termes d'alfabetització digital i consciència crítica, si volem doncs estimular el judici, la interacció positiva respecte a les tecnologies, jo diria que les escoles haurien de començar des de l'any 1. És una perspectiva diferent a dir que tot el dia escolar hauria de fer-se amb l'infant amb un telèfon a les mans o els infants mirant el telèfon en lloc del professor. Això no és el que vull dir. Però hi ha una cosa molt estranya en la manera com... Seria molt estrany ignorar la realitat de la vida dels infants a casa, no? I és molt important que les escoles puguin afegir alguna cosa que sigui beneficiosa sempre que puguin. Moltíssimes gràcies, Sònia. És un punt molt important. Sempre m'agrada emprar una metàfora i dir que si vols ensenyar com travessar el carrer, pots aprendre-ho per un accident encara, si no el teu fill, els nens que estan al teu costat imitaran com estàs travessant el carrer, veritat, fent-ho, o com et rentes les mans, quan et rentes les mans i amb la tecnologia, i especialment amb els mòbils, ens n'adonem que és un dispositiu tan personal i individual, hem de produir la creació d'espais perquè aprenguin, imitin, i ensenyant, no per un accident o d'una manera casual, sinó aprenent i fent-ho per l'acció. I en aquest sentit, encara hi ha una altra capa. Quan la tecnologia entra a la classe, a l'aula, hi ha moltes maneres en les que la tecnologia pot estar present. Una vegada que la tecnologia està a l'aula, estem liderats per la tecnologia, és a dir, anem seguint el camí d'alguns dissenyadors de comportament que s'havien plantejat, o també la tecnologia pot ser com un dispositiu de conversa. I què és el que vull dir per això? Us donaré un exemple que vam tractar la setmana passada amb un equip d'educadors. Aquest és l'exemple d'un professor d'història. I, doncs bé, ell s'estava preguntant com podia fer que la Segona Guerra Mundial fos més atractiva pels seus alumnes. I va provar una cosa diferent. Doncs va citar el Call of Duty, un videojoc que 24 dels seus 25 alumnes jugaven dia rere dia. Anava a dir, tots els dies no, però tot, com a mínim jugaven cada setmana, moltes hores a la setmana. Doncs bé, el fet més interessant no és que estaven obtenint resultats diferents, sinó el que és més interessant és que els professors van confessar, bé, som ignorants absolutament d'aquest videojoc, per tant, expliqueu-nos com s'ha de jugar aquest joc. I què és el que van fer? Doncs van invertir els papers i, per tant, va ser una classe a l'inrevés. Els professors van aprendre
Per tant, hi havia una continuïtat d'aprendre i d'ensenyar en ambdues direccions. I al final els ensenyaven com jugaven, com feien també trampes, quines eren les estratègies per guanyar i per què els encantava i estaven tan implicats amb el videojoc. I els professors van ser capaços també d'analitzar el mapa, els conflictes entre els diferents països de la Segona Guerra Mundial i com a resultat de tot això van tenir una experiència d'aprenentatge molt important entre tots ells. És un exemple no liderat per la tecnologia, sinó capacitat i ajudat amb el suport de la tecnologia. No qualsevol tecnologia, sinó la tecnologia que té sentit per tots els estudiants i alumnes. Sí, i si m'ho permeteu, clar que sí. Tinc dos comentaris. Els infants i joves que tenen problemes per aprendre, la tecnologia, sens dubte, pot ser un element de suport. Si jo penso en com acostumava a aprendre, no? A la pissarra, algú escrivint i ja està, no? I llavors havíem d'escriure els apunts i res més. Ara hi ha d'altres modalitats per fer que aquell infant que tenia problemes a perseguir un professor convencional parlant, doncs crec que valdria la pena analitzar, no? Aquestes possibilitats que existeixen. I per altra banda, una qüestió molt personal, però val la pena que la comparteixi, i és que durant la pandèmia, durant el confinament, per causa de l'edat dels meus fills, nosaltres érem una d'aquelles famílies que vam haver de comprar els portàtils i ho vam fer. En aquest sentit, tenim sort, som afortunats. Però una de les coses molt interessants amb els meus fills és que és impossible que els controlis tot el temps, especialment quan ens queixem perquè estàvem treballant des de casa i vam arribar a un acord amb els professors. Vam dir amb els professors, us direm quines webs estan mirant els meus fills, els van dir els professors. I seria un exercici, no?, amb la resta de la classe. Per tant, el meu fill, que es diu Marcel, doncs els deia, en Marcel veia aquesta web. I llavors el professor compartia aquesta web i tothom compartiria si és recomanable o no. I jo penso que va ser una manera molt natural d'aprendre sobre les eines i les coses que existeixen. I va ser d'una manera molt espontània. Evidentment, sempre estava veient una web que a mi no m'agradava, però bé, va ser un exercici molt natural, que van compartir amb el professor. Es va convertir en una mena de rutina i tothom compartia les diferents eines i webs que miraven. I van aprendre moltíssim durant aquells 5 minuts al començar la classe. Yes, thank you, Cristina. One thing that is... Sí, moltes gràcies, Cristina. Una cosa que és molt important en aquesta era digital, amb aquestes experiències de connectivitat amb els infants, és que sempre s'ha de despertar la curiositat. I la curiositat és un motor perfecte per aprendre. Per tant, és una qüestió de com podem posar tot això perquè afavoreixi els propòsits que ens estem plantejant avui, com educar a ciutadans connectats i compromesos. Bé, estem arribant al final de la sessió. M'agradaria saber si algú del públic té una qüestió urgent. Ara ha arribat el moment de fer-ho. Però abans d'això, m'agradaria preguntar-li a la Sònia, perquè jo sé que l'informe YouKids Online també analitzeu les estratègies de mediació que els pares i els professors estan emprant. I ho relaciono amb una qüestió que hem dit abans, no? Els professors són restrictius i és un element que està també en relació amb una cosa que ha dit la Cristina. No es pot controlar constantment o es pot utilitzar software de control parental, però si no ho mostres, possiblement no té cap mena de propòsit. És una manera invisible de controlar-los que al cap i a la fi no és res educatiu, sinó que només se senten controlats. Per tant, Sònia, i també Cristina, si vols afegir algun comentari, podries parlar ràpidament d'aquestes estratègies de mediació que heu aplicat i quines han estat les maneres més positives d'aplicar-les, perquè crec que això seria un missatge per endur-se a casa per part dels professors i aplicar-ho. Doncs bé, moltes gràcies. Veiem, jo penso que sí, no? Com a xarxa europea d'especialistes hem passat molt de temps preguntant als pares i també als professors respecte al que fan.
Tenim els infants davant de la pantalla, com responen, diuen ja està, s'ha acabat el temps, sí? Se'ls hi tanca la sessió, estan enutjats i bé, s'asseuen. I després també hem intentat identificar quines són les conseqüències, no? Quines diferències podem tenir. Hem dividit les estratègies en aquelles que són restrictives i que posen límits i després estratègies capacitadores que intenten educar i animar i guiar en certa mesura. I l'element més difícil és que no es pot dir que hi hagi una estratègia correcta, perquè Internet és un indret, per així dir, entre cometes, és difícil, és un indret complex on hi ha coses terribles i també es fan molts esforços per convèncer els infants en segons quins camins, veritat, com ha dit abans la Liliana. Per tant, si els pares i els infants són restrictius, els infants aprenen menys, les seves habilitats són més baixes, però a vegades estan més segurs. I entenc, no? Quan un nen és vulnerable i està en una situació de risc, doncs hi ha aquest desig de protegir-los. Però en darrer lloc, el que volem és que els infants tinguin alfabetització digital, resiliència, i hem de deixar que ho facin, no? I, per exemple, amb aquesta analogia, no? Quan travessem un carrer, hem de deixar, potser, que vagin al parc, que vagin a l'escola i vagin a veure els seus amics tots sols i que tornin. I en aquest sentit, és això el que intentem fer, no? Construir eines, resiliència, oferir als infants la possibilitat d'agenciar-se de tot això i tenir oportunitats d'arriscar-se, no? I, sens dubte, allò que suposa un risc, ens crea molts nervis com a adults. És difícil un equilibri també entre professors i pares, però cada vegada més penso, com vosaltres, que és perquè com Internet no s'ha dissenyat pels nens i no s'ha pensat com un espai per nens, llavors els pares i els educadors moltes vegades es veuen davant d'opcions molt difícils, i els nens també. I, per tant, hem de tornar enrere i pensar com podem dissenyar espais digitals de tal manera que sigui més fàcil pels pares i els educadors, en lloc d'oferir-los, diríem, aquestes coses ridícules i no encoratjar els riscos i deixar de banda les oportunitats. Però bé, amb aquests algoritmes i dades dels algoritmes i els sistemes d'explotació moltes vegades, doncs bé, ens n'adonem que ens donen aquestes tasques impossibles a nivell digital i per això necessitem reglamentació, un disseny molt millor i un espai molt més integrador. Bé, ha quedat més que clar. Però jo crec que hem de ser pràctics, no? Perquè al cap i a la fi els nens i els infants tindran una idea de com funcionarà tot millor pel seu futur. Gràcies, Sònia. Cristina, alguna cosa a dir? Alguna idea final a compartir abans de cloure la nostra sessió? No, ja està. Tanquem amb l'afirmació que ens ha deixat la Sònia. Molt bé, ho podem deixar aquí, perquè, sens dubte, l'afirmació de la Sònia és demaneu als nens, col·laborem amb ells, tinguem aquest context de debat, tinguem alhora també aquesta visió particular, perspectives diferents. També hem parlat de tot un seguit de recursos, si voleu tenir més informació pel que fa a aquests recursos, com per exemple el Learn to Check, de la que la Cristina n'ha parlat, Nerida Carrillo estarà a la següent sessió per parlar-ne. També podeu veure quins són els informes de YouKids Online. Tots han estat publicats, estan disponibles al vostre abast, podeu navegar, veure, i etc etc. Però m'agradaria cloure amb tres idees clau, tres idees de les quals hem parlat aquesta tarda. Una idea clau seria la següent. Els nens també són actors, no són parts implicades, no ens en oblidem. Intentem que participin en entorns digitals, començant dins de les escoles participatives, ho podríem formular així. Per suposat, també necessitem reglamentació, enfocament ètic, etc., però això a llarg termini, el que podem fer ara, en canvi, és començar a pensar com podem educar, encoratjar i guiar
aquesta ciutadania connectada. I, perdoneu perquè hem perdut el so, perdoneu. Com fer-ho des de les escoles? Jo crec que la Cristina ens ha donat una pista. Les escoles han de ser un element per crear igualtat. La Sònia també ens n'ha parlat d'aquest tema. Per tant, no hi ha dubte que les escoles s'han de pujar al tren d'aquesta missió. I no ho podem fer sols individualment. Per tant, aquesta ponència, aquest panell, us convida a col·laborar, a crear xarxes internacionals, trobar les millors pràctiques. No posem la càrrega i el pes als individus, sinó que pensem com podem crear grups de treball intergeneracional, intermèdia, internacionalment, entre les escoles. És un moment i una època meravellosa per aprendre a col·laborar i seguir avançant en l'entorn digital. Moltíssimes gràcies, això està tot. Un aplaudiment digital per la Sònia i per la Cristina i també per Socotec, per M-Schools, per l'Adrià Lorente, que és el traductor que ens ha ajudat a fer la interpretació en català, perquè hi ha moltes persones rere les pantalles. No podeu ni imaginar la feina que han fet. No hauria estat possible. Seguim en contacte i ens tornem a veure a les 6, perquè tenim un panell, vejam els meus apunts, tenim un panell ràpidament sobre alfabetització digital i ètica digital. Moltíssimes gràcies, ha estat molt útil. Ens veiem ben aviat. Gràcies.